Bon dia, sóc en Genís, professor de català de l'IPSI i sembla que farem una entrevista, no? Em sembla que és una matèria, una optativa de primer de batxillerat i doncs un plaer estar en aquest institut i veure aquestes iniciatives tan boniques, així que quan vulgueu. Bona pregunta. Jo no volia ser professor. Fins al setembre, fins a l'agost aquest que m'ho van proposar, no volia ser-ho. La veritat és que el meu camí professional sempre ha estat més lligat a la música. Tot i això, per qüestions de la vida va sortir l'oferta de feina i realment per totes com dir-ho, les idees que hi ha darrere l'IPSI que m'han encantat, doncs he acceptat més la feina per la IPSI que no pas per la pedagogia en si. M'encanta. A vegades surts d'alguna classe que penses, respira tres vegades, costa una mica sortir pensant si el que estem ensenyant, la manera de fer-ho és la més adequada, si els nens estan aprenent, però tot i així hi ha dies que surts i dius, avui ha valgut la pena, jo estic fent de professor justament per classes com aquesta, llavors. Quan tot surt fàcil, tot va bé. Bona pregunta. Crec que aquesta pregunta me l'hauria de fer d'aquí un any o dos, que encara ho estic mig descobrint, però ara per ara crec que pacient, intento ser molt pacient com a professor, escoltar molt els alumnes, així que receptiu, i què més? No sé, estratègic, m'agrada pensar tot el que faig, amb quina finalitat la faig, la manera d'ensenyar. Moltes coses, moltíssimes coses, però malauradament em sembla que no depèn de mi. Si n'he d'enumerar alguna, doncs la veritat és que intentaria que el sistema educatiu li donés la importància a la música que li dona l'IPSI. Això per començar. De parla catalana, m'agrada molt l'Ovidi Montllor, crec que és el meu autor, diguem-li, poeta cantautor preferit, però a partir d'aquí tot el que és nova cançó ho trobo molt interessant. I llavors, la poesia postsimbolista, els autors que són poetes postsimbolistes com a poesia també m'agraden molt. I llavors, narrativa més contemporània també m'apassiona. En destacaré sobretot Montserrat Roig, m'agrada molt com escriu. I tant, però la música en totes les llengües. La música és part de la cultura i la llengua neix de la cultura. Sense música no hi hauria tradició oral i segurament no existiria el llenguatge. Doncs em desperto normalment a les 8 del matí, a les 7 del matí per entrar a les 8 a treballar, depèn de l'horari, els dilluns i els dimarts entro una mica més tard. Estic a l'IPSI treballant fins a més o menys aquesta hora, depèn de la jornada també. Després intento dedicar una hora o dues a la correcció de la preparació de les matèries que vindran per més endavant o fins i tot en el màster, perquè estic cursant ara també el màster de professorat. I llavors sempre que intento tenir 2 hores a la tarda per dedicar a la cultura, a la música, en aquest cas els dimarts, per exemple, i els divendres faig castells. Què m'agrada fer? Doncs això que comentava. Avui anant a fer castells, ahir, per exemple, els dilluns acostumo a anar a fer sessions de glosa, classes de glosa, que és vers improvisat. Tot això envoltat d'afers socials. M'agrada, doncs, envoltar-me d'amics. Sobretot d'arrel catalana, música popular catalana. Ara, per exemple, la intenció amb el meu grup de música és anar aquest estiu a Mèxic a una gira um, internacional, que som com a cultura convidada a la cultura catalana i anem a acompanyar un cos de dansa. Llavors, fem la música que l'acompanya. Ui, des de que vaig néixer. Crec que vam aprendre llenguatge musical a casa, de la mateixa manera que vam aprendre a llegir.
tots els meus germans són músics i d'alguna manera, encara que jo em dediqui a l'ensenyament, també ho sóc. Algun desig meu com a professor? Mm, doncs no ho sé, poder combinar en una mateixa classe un projecte musical i lingüístic, potser, o literari i musical, perquè al final la música i la literatura crec que no estan tan allunyades.